Hola, em dic Betania Ramírez i avui us faré l'exposició oral dels somnis. Avui us parlaré de què són els somnis, per què tenim somnis i altres coses. Per què he triat aquest tema? He triat aquest tema perquè abans havia triat un altre tema, però un dia vaig tenir un somni i vaig investigar i vaig trobar que hi havia molta informació i vaig decidir fer l'exposició oral dels somnis. Què són els somnis? Els somnis són una sèrie d'imatges, pensaments o d'emocions que es passen per la ment d'una persona quan dorm. La funció dels somnis. Quan somiem, emmagatzemem tot el que hem après durant el dia. També podem resoldre problemes i decidir decisions difícils. Per què somiem? El 1990 es va escriure l'última teoria de per què somiem i diuen que somiem per sobreviure. Per què diuen que somiem per sobreviure? Diuen que somiem per sobreviure perquè quan dormim el nostre cervell fa unes descàrregues elèctriques per tot el cos que fan energia pel següent dia. Les fases del son. El son té 3 fases. La vigília. La vigília és el son és el son que estàs adormit i no estàs somiant. Son o son ortodox. També es pot dir son REM, que vol dir son no mort. Al son ortodox estàs dormint i et van passant unes imatges amb color que es poden veure amb molt detall, però no estàs somiant del tot. Son REM mort o son paradoxal. Aquest és el son profund. Estàs en el son mort després de 80 o 100 minuts de que t'has anat a dormir. I aquí pots tenir sonambulisme i ja comences a somiar. És difícil despertar-te en aquest son. Què passa mentre dormim? A més de per què ho necessitem, el nostre cos fa altres coses, com per exemple, comencem a somiar una hora després de que hem dormit i ens renova la pell i ens creixen noves cèl·lules del creixement. També la nostra temperatura baixa, la gent que dorm més. També, quan somiem, algunes persones parpellegen, però molt ràpid, i quasi tots els animals parpellegen quan dormen. I canviem 30 vegades de postura. Els malsons. El malson és un somni estrany, un somni que fa por. Tenim malsons quan tenim febre i ens trobem malament, quan hem fet alguna cosa dolenta i ens en penedim. Somnis premonitoris. Els somnis premonitoris són aquells somnis que has tingut i que després d'uns dies tens algun tros d'aquell somni en la vida real. Els somnis, el sonambulisme. El sonambulisme no el té tothom i un 19% de la població mundial té sonambulisme. Quan tens sonambulisme parles, camines i algunes persones fan accions del dia a dia, com per exemple passejar el gos, regar les plantes, menjar, dutxar-se, etc. Característiques. Tots els humans somiem i a més somien tots els mamífers. Totes les nits somiem. Els somnis formen part de l'aparell nerviós. Els prehistòrics també somiaven i dormim un terç de les nostres vides. Això és una caixa que es diu ressonància magnètica, que et fiquen aquí dins i aquí poden veure els pensaments que tens i les emocions que tens. Aquí és per dins i és una foto que quan tu et fiques aquí dins, en un ordinador els surt aquesta foto, que és el teu cervell, i se'ls il·lumina de colors diferents i groc vol dir que estàs feliç. I llavors no saben quin somni tens, però saben que el teu somni és feliç. Això és una ressonància magnètica de gossos i això és un dofí que està dormint perquè quan vaig descobrir que tots els mamífers somiaven, doncs no havia sentit mai a parlar que els dofins dormissin. I llavors ho vaig buscar i no dormen cada dia, només quan estan cansats i també somien. Comiat, espero que us hagi agradat la meva exposició oral i que somieu moltíssim.